A continuació passem a la part dels sindicats i en primer lloc dono la paraula a Eva Gajardo i Rodríguez, que és representant de la UGT. Endavant, Eva. Bon dia a tots i a totes. Moltíssimes gràcies al CES per haver-nos convidat als agents socials per poder donar la nostra visió al respecte de l'informe. Felicitar també la possibilitat de tenir aquestes dades científiques que ens donen i evidencien realment quina és la realitat que tenim. I, evidentment, donar a conèixer i a la vegada també ens permet interferir i fer polítiques que siguin realment adreçades a les necessitats. Avui és dia 25 de novembre, és el dia contra la violència masclista, és un dia molt significatiu i és un dia de lluita. Jo la primera cosa que he de dir és que també les dones migrades pateixen violència masclista i en aquest cas estem parlant que el 63,3% de les dones migrades han patit o bé en el seu país d'origen o bé aquí, una vegada que arriben aquí, violència masclista. Només aquest petit apunt, però crec que era necessari en un dia tan important com avui. Per poder donar resposta a la qüestió que se'ns plantea, la principal reflexió que hem de dur a terme per donar a conèixer què és el que estem fent com a sindicat i com a organització, us invito a conèixer una mica el que és AMIC. AMIC és la ONG que tenim a la UGT de Catalunya per treballar i és la nostra aposta a la societat per treballar amb les persones migrades. La nostra visió és integral i holística i el paper del sindicat aquí és principalment en l'acollida, però també en el dia a dia. L'Associació d'Ajuda Mútua a les Persones Migrades, que tenim a la UGT de Catalunya, neix l'any 1993. En el sindicat amb una necessitat que era donar resposta a les necessitats de les persones que venien d'altres països, però a la vegada també d'aquelles persones que marxaven cap enfora. Evidentment, el context era un altre, era molt diferent, però sí que l'essència és la mateixa essència, els mateixos objectius i la mateixa filosofia, que era la que ens motivava en aquells moments. És donar resposta a les necessitats de les persones migrades, informar-les, assessorar-les i acompanyar-les en la nostra funció. I, a més, tenir aquesta visió sociolaboral que jo crec que és importantíssima. Us explico una mica la capacitat d'inserció que tenim. Tenim 32 punts d'informació a tota Catalunya, no única i exclusivament a les nostres seus, sinó també en altres llocs com en ajuntaments, diputacions i demés. L'any comptem amb un equip tècnic de 17 persones treballadores, tant personal tècnic com personal expertes en dret, i en el 2024 van atendre 12.175 persones. Es van realitzar 18.000 consultes, visites, de les quals van sortir un total de gairebé 30.000 persones ateses. Aquesta és la realitat amb la que nosaltres treballem. D'aquesta realitat, el 41,6% estaven en situació administrativa irregular, i això ho hem de dir, perquè sembla com si les persones migrades arriben aquí i estan en situació administrativa regular, i això no és cert. Doncs la gran majoria, en aquest cas el 41%, estava en aquesta situació i el 57,1% de les persones que vam atendre encara no estaven treballant. I aquesta també és una cosa que pot agreujar el risc d'exclusió social. Les principals consultes que atenem són nacionalitats, els arrelaments que hi havia abans de la modificació de l'últim Reial Decret i l'arrelament per formació, l'arrelament social, homologació d'estudis, que és importantíssim i que no repetiré perquè les meves dues companyes ja ho han posat damunt de la taula, però sí que és cert que sembla mentida que aquesta sobrequalificació que tenen aquestes persones que venen no siguin capaços com a societat de posar-les en valor. Ja no dic aprofitar-les, posar-les en valor, ni més ni menys.
Tot això ens permet a nosaltres focalitzar quina és la situació de les persones molt més enllà de lo que és la situació administrativa legal, perquè li donem aquesta dimensió sociolaboral al final. Per tant, la visió integral i el paper dels sindicats entenem que és imprescindible en una societat que per si mateixa es defineix i té una llei d'una acollida pròpia. Adoptar aquesta visió holística en el servei d'acollida aquí a Catalunya implica considerar totes les dimensions que intervenen en el procés d'inclusió de les persones nouvingudes, tal com estableix la llei d'acollida aquí a Catalunya. Aquests enfocaments comprenen aspectes que són de tot tipus, lingüístic, jurídic, laborals, formatius, socials, emocionals, així com la coordinació entre els diferents agents que intervenen en el territori. En aquest marc, els sindicats exercim un paper, sota el nostre parer, clau, especialment en la dimensió laboral i en la garantia de drets. La nostra intervenció s'alinea en la visió integral perquè contribueix a donar i abordar els àmbits que transcendeixen la mera inserció laboral i, a més, afecten directament a l'autonomia i al benestar de les persones migrades. Des del sindicat informem, assessorem a les persones nouvingudes sobre els seus drets laborals, condicions de treball, el conveni col·lectiu, facilitant l'accés segur i conscient al mercat de treball. Detectem situacions de vulneració de dret, com és l'explotació, la discriminació, les irregularitats contractuals i oferim mecanismes de defensa i d'acompanyament a través de la nostra representació legal de les persones treballadores en totes les seves fórmules, però a la vegada també des del propi sindicat. Col·laborem en la formació i en la capacitació professional, participant en els programes d'orientació laboral. Reconeixem les competències o l'accés a la formació sectorial, que entenem que és fonamental per allò que estava explicant abans la Jèssica, aquella trajectòria professional que necessita qualsevol persona al llarg i ample de la seva vida. Promovem la igualtat de tracte i oportunitats en l'entorn laboral, element essencial per afavorir la incorporació social i evitar la segmentació o la precarització de les persones migrades. A la vegada que incorporem aquesta mirada interseccional, com recull la nostra llei d'igualtat de tracte i no discriminació de Catalunya, perquè sabem que les discriminacions no venen soles, sinó que poden ser la suma de diferents focus de factors, com és l'edat, l'orientació sexual, el gènere, la culturalitat, la religió, la racialització, entre d'altres condicionants. La persona que està en discapacitat, etc. Actuem com a agents socials en la convivència comunitària, afavorint la participació cívica i la representació col·lectiva, la qual cosa permet incorporar la veu de les persones migrades en els espais del diàleg social, que són imprescindibles. Per tot això, la participació dels sindicats reforça la lògica del treball en xarxa, exigeix aquesta visió integral del procés d'acollida i contribuint a garantir una incorporació plena i digna al mercat de treball i a la societat catalana en el seu conjunt. La migració no l'hem d'analitzar només en aquests temes d'utilitat, vull dir, temes demogràfics, temes d'economia, sinó també en temes de justícia social, de dignitat, de drets humans. Sense aquest enfocament no serem capaços de tenir una societat que sigui justa i igualitària per a tothom. És una societat que estem construint. Conclusió general. Per a nosaltres, com a UGT i com a amic, les dades de l'informe no són només estadístiques, són biografies d'exclusió en molts casos, i això ho hem d'aterrar. L'informe evidencia que la concentració residencial en enclavament ètnics no és només un fenomen demogràfic, sinó és un factor de risc per la desigualtat social i econòmica. Per tant, per nosaltres, com a amic UGT, és crucial treballar
des d'un enfocament integral que en combini el legal, el laboral i el social. Prioritzar la intervenció en els enclavaments sense estigmatitzar-los, promovent la convivència i la diversitat. Incidir en polítiques públiques que abordin la segregació urbana, l'accés a l'habitatge i la igualtat d'oportunitats. Com a amic, UGT entenem que s'ha de passar de l'assistència a la transformació estructural. Per això és molt important aquest estudi, perquè ens pot abordar les polítiques basades en la evidència, utilitzant aquestes dades per poder quantificar les necessitats reals dels recursos necessaris, com s'ha mencionat abans. Continuen treballant en coalició, com s'està fent fins ara, però si cal, amb més força, amb les organitzacions i amb els agents socials, evidentment. Habilitar i capacitar a les comunitats migrants com a agents de canvi, no només com a persones o, en aquest cas, agents beneficiaris. La migració és un element central en l'evolució de Barcelona i la seva àrea metropolitana. La seva gestió ha d'estar i ha de ser prioritat per garantir la cohesió social i el desenvolupament sostenible. I acabo. La migració ha reconfigurat Barcelona. Ara toca reconfigurar les polítiques públiques perquè aquesta diversitat sigui una riquesa real i no una font de desigualtat. Gràcies. Moltes gràcies, Eva.